Hola a tots, jo soc Lídia Otet, soc de l'Escola Casals Gràcia i faig tercer d'ESO. Hola, jo soc en Pol Jofre, vaig a la Sala de Manlleu, faig segon d'ESO i és el meu segon any al FEM Pinya. Hola a tots, jo soc la Paula Segura, vaig a tercer d'ESO i soc de l'Institut Otet. I avui en aquesta primera sessió del FEM Pinya ens ha visitat l'alcalde, l'Arnau, i la regidora de Joventut, la Carla, i tots junts ens hem presentat i hem parlat sobre com aniria tot això del FEM Pinya i que la nostra veu seria escoltada per els jovents i els adolescents. I en aquesta sessió hem triat els temes que debatirem durant aquest any del FEM Pinya, en els que gastarem el pressupost que tenim aquest any. I també hem parlat del CENIAC amb la Caral, que és la representant, i que hem parlat del que és i del que es tracta, i que també hi haurà una reunió el 18 de novembre. Adéu!